Jo de gran volia ser inventor. Me'n recordo quan estava al llit amb el meu germà, que teníem una llitera, i parlàvem dels inventos que faríem de gran. Potser algun dia invento algo, mai se sap. Quan era més jove, quan tenia 18 anys, com que sempre havia dibuixat, em vaig fer un tatuatge i vaig pensar en ho puc fer jo, això. Traslladar la idea que té el client, la seva vida, les seves experiències, el que ell vulgui, traslladar-ho a la pell per tota la vida. Doncs els primers passos va ser buscar el local, era el que més m'interessava, cèntric però a un preu raonable. Vaig anar informant amb el comú, el govern i tot això i vaig calcular doncs, els preus dels lloguers, dels materials, veia que podia sortir-me'n i m'hi vaig llançar. Jo crec que els avantatges són posar-te tu el teu horari, guanyar una miqueta més d'un sou normal i que no et mani ningú. I els desavantatges són fer moltes hores al principi perquè funcioni i tots els mals de caps que n'hi ha, no? De papers, sous... Jo recomanaria als joves que volen emprendre que busquin alguna cosa que els agradi, que els apassioni i que es llencin, que només viu una vegada, s'ha d'intentar.